en estos moments jo crec que han de fer vaga. La situació que estiguem passant els llauradors, no d'ara, sinó ja de fa molts anys, jo penso que haguem de tancar-ho tot i vindre així. A veure, jo ho dic moltes vegades, els llauradors siguem una espècie molt rara, tinguem els nassos de passar-nos tot l'any treballant per després no arreplegar res de les nostres collites i després qüestionar-nos si vinguem o perguem un dia o no el perguem o l'invertim vinguent a reclamar o reivindicar els nostres drets. Tots tinguem xiquets, sabem que les tasses estan pujant, tinguem pares, els han pujat els medicaments, i jo crec que avui és un dia que n'hi ha que estar així reivindicant els drets i que no se'n perdi ni un.